Bona tarda, benvinguts a Liberar-s'ho, la vostra ràdio. Jo escolto la ràdio Liberar-s'ho. Hola, bienvenido a Radio Liberar-s'ho para todo el mundo. Anem a començar? Vale. Bueno, els nostres companys enguany de la parada de Sant Jordi són Reus Circ Social, jo no els coneixia encara i li hem preguntat a veure què és el que fan. Estem amb el Rafa, que ens explicarà una mica doncs, què és el que fan, de què va una mica la seva història i de què una mica el que fan. Perfecte, molt bé. Doncs mira, el que fem és fer servir el circ com una eina educativa i d'integració. Fem malabars, fem acrobàcia, fem equilibris, fem tot el que té a veure amb les arts del circ en general. Per què pensem que és una bona eina d'integració? Doncs perquè tothom troba el seu puesto al circ. Quan una persona, un nen o un jove o una persona gran entra a fer una activitat de circ, ràpidament descobreix que alguna cosa sap fer bé i ràpidament té la recompensa d'algú que li aplaudeix i de seguida sent que pot fer més coses de les que imaginava, no? I per això pensem que és una bona eina d'integració i de vincle entre les persones que participen. Estem al sud de Reus fent servir una escola de l'Ajuntament que es diu GIN i tenim activitats a aquesta escola periòdiques els dimarts i els dijous i després també fem una activitat extraescolar al Col·legi Sant Pau, també aquí a Reus, i tallers ocasionalment en diferents llocs. Un dels usuaris que potser us pot interessar que tenim en un grup molt gran, nombrós, són els que l'administració diu menors estrangers no acompanyats. Són nois d'entre 16 i 18 anys, la majoria, que com que arriben a Catalunya sense documents i sense família, però ja estan fora de l'edat d'escolarització obligatòria, tenen un temps lliure gran i han trobat en el circ una eina de relació també, com explicaven, d'integració, i ens venen amb molta freqüència, més aviat a l'estiu, que tenen més temps encara, però també durant l'any també ens van venir i fem activitats amb ells. Per exemple, si nosaltres volem contractar un taller o una activitat, sí. Què hem de fer? En què consistim? Sí, nosaltres fem de vegades uns tallers que diem tastet de circ, que és una hora i mitja més o menys fent activitats com jocs, de dinàmiques, de conèixer-nos i tal, activitats d'acrobàcia i d'equilibri i activitats de malabars i de diàbolo. Tot això en, diguem, una hora i mitja més o menys, fem per torns, podem fer grups, uns comencen fent una cosa, uns comencen a fer una altra, amb un escalfament al començament, amb unes dinàmiques d'un ritual de benvinguda, un ritual de despedida, i tot això més o menys en una hora i mitja, i és una bona oportunitat per conèixer i començar a conèixer el circ. No podrem fer, potser, depèn on anirem a fer-lo, no? On ens demaneu. Potser no podem fer coses que estiguin d'altura, no? Un trapezi, o no podem fer teles o així, però altres coses sí les podríem fer, no? I ja és una bona forma de... Solament és parlar amb nosaltres, és molt fàcil perquè ens diem Reus Circ Social i a qualsevol xarxa social ens podeu trobar o al telèfon 646 36 79 05 i allà surto jo, que soc Rafa, o a l'adreça de correu electrònic reuscircsocial @gmail.com. En qualsevol d'aquestos ens trobeu i nosaltres encantats. No tenim un preu com que no és una activitat lucrativa, els nens quan venen a fer activitats amb nosaltres, si estan més o menys una hora i pico, paguen 2 euros. O sigui, això seria una aproximació al que habitualment paguem. Sí, que en realitat vosaltres treballeu en un col·lectiu que ha pres una decisió de fer un ús d'unes substàncies i treballeu per la salut concreta del col·lectiu. Vosaltres treballeu en general pensant en la salut per tothom. O sigui que ens sumem en el mateix esforç. No hi ha cap problema, em sembla perfecte. Nosaltres amb més alegria. Sí, és el que intentem sempre, clar, perquè si no és molt trist. Si li tens que una persona que faci un esforç per tindre salut, que fer un esforç físic i tal, té que tindre alguna recompensa també ràpida, d'entusiasme, d'aprendre a fer coses. Ara perquè no es pot veure quan fem les acrobàcies i tal, però se pugen uns a sobre d'uns altres i tal, és molt fàcil donar un missatge, perquè és més força baix.
y es més débil's arriba, no com funciona el món, decimos, no como funciona el mundo, que son al revés, los fuertes arriba pisando a los débiles, no, así no me gusta, así no me gusta. Entenc molt perquè jo personalment vaig fer un curs, vaig fer taller recent, vaig fer malabarisme als barris, a l'Ateneu de la Novari. Sí, nosaltres hem après allà, jo hem estat allà 99 hores d'un curs per aprendre... Però allà hi ha l'equilibri, tot a l'Ateneu. La cosa aquesta que fica la corda aquesta. Abans, jo com ho vaig veure era d'una forma molt cutre, però després van arribar els ajuts Sí. i ara canviar... Primerament era simplement una fàbrica que s'havia d'ocupar. Sí, l'Ateneu era un espai com tots els casals allà, però bueno, els pallassos... Però ara està molt digne i molt bé, està guapíssima. Et convido que un dia vinguis a Arxo Ràdio, Sí. ho fem els divendres per la migdia, a les 3, de 3 a 4 de 5. Et convido que un dia vinguis allà a la ràdio per fer un programa amb tu i així... Sí, molt bé. Ja tenim el Quedem. contacte aquí. Sí, com que teniu allà el telèfon, no? A veure, una encaixada de mans aquí. Sí, claro. Clar que sí. Els fa Fabi, Exactament. els pallassos per la teràpia de les persones que són... Molt bé. Claro, por la salud, aquí todo el trabajo.